Abans de començar, cal resituar. Segle XIX. El sistema capitalista està menjant-se al sistema feudalista. L'art ha passat d'estar al servei de l'aristocràcia en el barroc, al servei de l'aristocràcia i de la burgesia en el classicisme, al servei del sistema. Sí que és cert que l'accés a la música és més democràtic des del classicisme, amb els primers concerts públics, però ara la música és un negoci. El burgès paga la sala i gestiona les entrades. El compositor composa i busca els músics i es reparteixen els guanys. És l'inici del negoci musical. I per tant la música deu ser atractiva, no? I què fa la música atractiva? La fantasia, en l'emocionalitat, en allò psicològic. I com? La diversitat de formes musicals ha anat variant al llarg de la història, no? Però ara es queda la diferenciació del classicisme, la qual arriba encara als nostres dies. Música simfònica, o siga, d'orquestra, i música de cambra, o siga, de grups reduïts d'instruments o de piano solo. Comencem amb el piano. I és que millora molt tècnicament. S'afegeixen 2 octaves i 3 tecles més greus. Es forren els martells amb feltre dur i es milloren els apagadors del so. Fixa't en la diferència d'un clavicèmbal o colforte piano del 1720 a un piano del 1800. A l'hora de composar es segueixen composant sonates que prenen com a base la forma sonata, però que la impregnen de fantasia fins distorsionar-la. I es creen tipus de peces noves, nocturns, que solen tindre una forma ABA, impromptus, que, com bé diu el nom, són bàsicament improvisacions, improntes, balades, fantasies. És una època en la qual els estudis de piano es fan molt més poètics. Es genera una línia de composició pianística molt brillant i virtuosa, protagonitzada sobretot per Liszt, encara que hi ha altres compositors que també són partidaris d'aquesta línia. Liszt és que una vegada va sentir un concert de Paganini i va flipar. Quan va veure el que era capaç de fer Paganini en el violí, va pensar: vull ser un Paganini del piano. Va composar la gran fantasia basada en la campanella, una de les primeres obres, on es mostra la seva tècnica i habilitats. Sis estudis sobre Paganini, 10 rapsodes hongareses, 3 quadres de piano... Menys, però Chopin també té sospinets en la música pianista tècnica i brillant, encara que el que realment el representa és la línia més intimista de piano. Ell composava música de caràcter poètic, dolça, agradable, lírica. Utilitzava molt el rubato, que consisteix en frenar i accelerar el tempo de forma manerada i delicada. Mà esquerra tempo, mà dreta més flexible. Ix és el nostre Chopin. Sí que va composar 3 sonates romàntiques per a piano i 2 sèries d'estudis i formes romàntiques noves, masurques, poloneses, nocturns, impromptus, balades, scherzos, valsos... Liszt també feia música per a piano amb una dimensió poètica, expressant musicalment les emocions que sentia després de la lectura de textos poètics, per exemple.
No vull no dir que quan ja estava major l'home va composar les primeres obres sense tonalitat, encara que ara no és el moment de desenvolupar això. Una línia intermitja la protagonitzaren Schumann, Mendelssohn i Brahms, que, més que centrar-se en la tècnica pianística o en la intimitat, es centraven en la música en la seva vessant més tècnica. Sé a ser, que era un classicisme romantitzat. Al seu torn, la formació de cambra per excel·lència és el quartet, de vegades acompanyat per un piano. Els primers quartets de Schubert són semblances de Mozart i de Haydn, escrits per a cercles d'amics. Destaca la trutxa per a quintet de corda. En primer lloc, hi ha algunes millores i canvis en l'orquestra. En la corda s'afegeix el mecanisme de tornillo que permet tensar més les cordes, es posa el violoncel la seva característica pica, per tant, és més còmode de tocar i guanya en expressivitat, i es descobreix l'expressivitat de la corda més aguda. A les fustes s'afegeix tot el sistema de claus i augmenta el nombre d'orificis. Els metalls es perfeccionen, les parets es fan més fines i apareixen les vàlvules rotatòries. L'arpa es fa de ferro fos. S'afegeix la tuba, el flautí, el clarinet baix, el corn inglès, el contrafagot. A la percussió s'afegeix el bombo, els plats, el triangle i ocasionalment la caixa, pandereta, xilòfon, celesta i carrilló. I les orquestes s'amplien. Wow, com ens hem fet grans, no? I què? Una vegada tenint l'orquestra millorada i incrementada, com composem per a ella? Doncs, una vegada més, seguint el model de Beethoven, apareixen 3 línies, una classicista, una innovadora i una intermitja. La línia innovadora es caracteritza per tenir un programa extramusical que la condiciona. El què? Llibres, poemes, art. Es crea una melodia o un ritme o uns acords i amb això s'identifica un personatge o situació o una idea i això s'anomena idea fixa i amb el temps acabarà convertir-se en el famós leitmotiv. Esta línia innovadora s'anomena música programàtica i pot prendre 2 formes. La sinfonia programàtica, com la sinfonia de tota la vida, que té diversos moviments i que dura bastant temps. Destaca la Sinfonia Fantàstica de Berlioz, basada en el relat Memòries d'un opiòman de Kinsey, i el poema sinfònic, que té un moviment i prou, però que dura entre 10 minuts i mitja horeta. Per cert, coneixes esta música? La línia classicista consisteix en fer sinfonies normals, com les clàssiques, i està encapçalada per Schubert, Mendelssohn i Brahms. Per Schubert, del qual destaca la 9ª sinfonia i les 6 primeres, que són molt mozartianes. Per Mendelssohn, que composà 12 sinfonies abans dels 12 anys i 5 sinfonies ja sent adult, i d'estes 5 la 5a utilitza la melodia de Lament cristià de Dresde. Recorda que Mendelssohn era un jueu convertit al cristianisme i volia provar públicament que ell sentia el cristianisme de veritat i, per tant, va utilitzar esta melodia cristiana tan antiga que també la va gastar Wagner.
Brahms, qui va destacar per els seus desenvolupaments. Recorda que el desenvolupament era el fragment de la sonata que consistia en estirar les melodies, fragmentar-les, repetir-les i anar modificant la tonalitat. I com no, sempre ha d'haver una línia intermitja, encapçalada sobretot per Schumann, del qual destaca la sinfonia La Primavera. I no voldria acabar sense parlar de la importància del vals vienès. I és que sí, els famosos valsos que es ballen en el concert d'Any Nou, molts daten d'esta època i són especialment bons els del compositor Johann Strauss, del qual probablement te sona este. Música vocal hi ha moltíssima, però nosaltres ens anem a centrar en l'òpera italiana, òpera alemanya, en el lied alemany, que és un gènere que ara veurem, i farem una última part de música religiosa. L'òpera italiana tendeix a l'anomenat bel canto. Tens en el cap l'arquetip de senyor o de senyora italiana cantant òpera o el senyor que te porta en góndola cantant amb una veu molt timbrada? Això és el bel canto, melodies molt agraïdes, molt redones, italianes. No és qüestió de fer gorgoritos o tècniques xungues, sinó melodies agradables i expressives. Els grans cantants no es fonamenten tant en la tècnica vocal, sinó en la capacitat interpretativa expressiva i en ser actrius o actors cantants. Compositors importants es queden Rossini, del qual destaca Guillermo Tell, o el Barber de Sevilla, Verdi, del qual destaca la tríada de Rigoletto, Trovatore i Traviata, en la qual una heroïna mor d'amor, i la gran Aida, en la que una fatalitat tràgica acompanya la protagonista. I, per supost, Puccini i la seva òpera Turandot, de la qual es fa que parlar d'una estètica anomenada verisme. Verisme ve de ver, de verdader. I es basa en el realisme, i que porta l'acció al límit, brutalitat, assassinats, horrors. Pues ara el pare de no sé qui és fulanito, pues ara tu has deshonrat a la meva filla, pues te mate. D'este tipus d'òpera destaca Cavalleria Rusticana, Tosca i Madame Butterfly. De l'òpera alemanya no anem a parlar en profunditat perquè ja veurem l'or del Rin a classe, però cal dir que és una òpera molt fantasiosa, en temàtica sobrenatural, històrica, èpica. És la responsable de que t'imagines a persones en cuernos cantant òpera i encapçalada per el titán de la composició Richard Wagner, del qual destaca Tristany i Isolda, la tetralogia de l'Anell, que és un conjunt de 4 òperes, i Parsifal.
i que va ser famós per desenvolupar el leitmotiv, emparentat en la idea fixa de la música programàtica, del qual parlarem quan vegem l'Hort del Rin. A la seva banda, el lied alemany, és una forma per a veu acompanyada d'instruments, normalment piano, en la que poesia i música es fonen íntimament. Ja parlarem del lied en els vídeos del Renaixement, però ara no té res que veure, ara va molt més enllà. I una vegada més hi ha tres línies, la classicista encapçalada per Brahms, la innovadora encapçalada per Wagner, Liszt i Hugo Wolf i la intermitja encapçalada per Schubert, del qual destaca el Winterreise i la Bella Molinera. Fremd bin ich eingezogen, fremd zieh ich wieder aus. Der Mai war mir gewogen mit manchem Blumenstrauß. Das Mädchen sprach von I Schumann, del qual destaca Amor i vida de dona. Schwebt sein Bild mir vor, taucht aus tiefstem Dunkel, heller, heller empor. La música religiosa cau prou en desús? A veure, fixa't que Mozart en el classicisme havia deixat composades 17 misses, Haydn 14 misses però 2 oratoris, que entre les dos sumen 16. Ara Beethoven solament té una missa, la Missa Solemnis, que sí que és molt bonica, a veure, és una obra de Beethoven, però que solament en té una, i destaca el Rèquiem de Verdi i el Rèquiem alemany de Brahms.